La Fundació Municipalista d'Impuls Territorial és un nou instrument al servei de tots els pobles i ciutats de Catalunya, als quals ofereix noves eines, serveis, suport, assessorament i reflexió en l'àmbit territorial. Formada per totes les veus del municipalisme català, representants acadèmics i col·legis professionals vinculats amb el territori, la FMIT suma sinergies amb l'objectiu de donar suport en matèria d'urbanisme, territori i medi ambient, impulsant així la gestió i planificació territorial dels ajuntaments. Alhora, la Fundació vol abordar les necessitats emergents, implementar agendes globals a escala local i amb accent social, i actuar com a altaveu municipalista en la dinamització d'un territori equilibrat i avançat des de l'equitat i la sostenibilitat. Com ho farem? D'una banda, prestant serveis de consultoria, suport, enginyeria, estudis a tots aquells projectes relacionats amb el medi ambient, l'urbanisme i el territori, ja sigui amb recursos propis o amb el millor talent extern. I d'altra banda, esdevenint un espai de reflexió, de debat, d'intercanvi de coneixements i propostes per estimular el territori avançat al qual volem contribuir. D'aquesta manera, a través del suport en matèria d'urbanisme, territori i medi ambient, la Fundació vol contribuir a la generació d'oportunitats i prosperitat, millorar la qualitat de vida i fomentar l'acció climàtica a tots els pobles i ciutats de Catalunya. Fundació Municipalista d'Impuls Territorial, la força del municipalisme.